I obrim ja la taula d'actualitat. Donem la benvinguda a Ignacio Cabanes, company periodista del diari Levante. ¿Qué tal, Ignacio? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Companya periodista Pilar Tamayo. Hola, ¿Qué tal? Pilar. Bona vesprada. ¿Qué tal? I companya periodista i redactora també del programa, Ampa Caballero. Gràcies, Ampa, per acompanyar-nos. Bueno, son males notícies. La cosa podía haberse quedado ahí, pero claro, es que el lloc on se grava sense permís, sense autorització, és la Catedral de València. Això és el que li ha passat al raper valencià, Xavier Alemany, és conegut com el Bola, que us ha escalçat molta rebolica també, i l'arquebisbat està pensant a veure si van prendre accions legals. Reaccions en xarxes socials, també l'arquebisbat, i és que encara que no estem davant del videoclip Ateo, que recordareu de C. Tangana, que va ser gravat, eixe sí, amb autorització de la Catedral de Toledo, la polèmica que s'ha alçat és prou semblant. En este cas, el raper valencià El Bola, com bé has dit, segons ens ha explicat, va pagar l'entrada per a visitar la Catedral de València i aprofitant que hi havia moltíssims més turistes, captant imatges i gravant vídeos, doncs ell va aprofitar per a gravar el seu videoclip que després va publicar a YouTube. En assabentar-se l'arquebisbat va informar que no hi havia autorització i que de fet s'estaven fins i tot estudiant mesures legals. Exigia també la retirada de la difusió pública d'esta gravació. Una retirada que, de fet, l'artista ahir mateix de vesprada va fer i que només unes hores després també ha valorat, en aquest cas, l'arquebisbat de València a través d'un nou comunicat que ara veureu. En este accepten les disculpes de l'artista i valoren quina serà a partir d'ara la nova situació, és a dir, si emprendran o no mesures legals. Que davant de les disculpes i la retirada pot ser que l'arquebisbat no m'emprenga aquestes accions legals que ahir ja estaven estudiant que podien començar. Esta persona que està detinguda ja tenia una dotzena de reclamacions judicials per mateixos fets pràcticament a tota Espanya. Arreu d'Espanya. Un especialista de pegar-li la retorç. Molt especialista. Tenia ja aquest timo, no aquest engany, molt ben fet. I és que tu parlaves de 12 citacions arreu d'Espanya i és que només, per exemple, Astúries va cometre presumptament 9 estafes amb este mateix modus operandi. José Sánchez era el nom fals també que emprava per a anar davant dels retorns, per a dur a terme aquest engany. Primer, demanava 500 euros per visitar el seu pare malalt que estava a Salamanca i després els contava que son pare havia mort i que necessitava més diners per a les gestions per a poder cobrar aquesta herència. Concretament, a un dels afectats, a un dels estafats, el va usurpar 15.000 euros en diverses transferències. Per a consumar l'engany, l'estafador es feia passar per un capellà que corroborava telefònicament la història. De fet, un dels estafats va fins i tot arribar a establir una relació d'amistat en este fals capellà i fins i tot es va arribar a preocupar quan no tenia resposta a les cridades. Un engany molt ben professional. Perquè era ell mateix qui s'hi feia passar per son Per les dos persones. Realment no sé si és que cambiava la veu. Cambiaba la veu. Y además con lenguaje seglar, que por eso colaba, porque utilizaba lenguaje seglar. O sea, había hecho los deberes. Sí, no. Pero tú decías, Chimo, a ver en qué queda. Pues és Ara mateix té imputat 3 delictes. És estafa, usurpació d'estat civil i falsificació de document públic i està en presó provisional per aquestes 2 últimes estafes. Ara vos detallarem una mica. Jo crec que està... Es que fueron 9 estafas en 2020. I segons ens ha dit la Guàrdia Civil d'Alacant, que ha confirmat aquesta detenció, encara s'està investigant, en la qual cosa no se sap si en la comunitat valenciana hi ha més afectats. En aquest cas és el de Catral, que li van sostraure vora 17.000 euros, i el de Bigastre, que van ser 500. Però quants més n'hi haurà no que n'hagin denunciat, també? Es que si todos no denuncian, ¿qué es lo que pasa en estos casos? I hem de parlar de nou, un cas de violència, sembla ser, presumptament, un cas de violència de gènere a Benaguasil. Ampa, tenim una lamentable última hora, conta'ns. Sí, acabem de saber que un home ha assassinat presumptament la dona i el fill d'ella i després s'ha suïcidat a Benaguasil. Com bé has dit, els cadàvers han sigut trobats en el seu domicili, en este municipi, per la Guàrdia Civil, que s'ha fet càrrec de tota la investigació. De moment no es coneix cap dada sobre les víctimes ni les circumstàncies que han fet que es produïsca este crim, suposadament, com diem, de violència de gènere. Estarem pendents de qualsevol última hora, però aquesta és la informació que ens arriba. Va ser en 2019, com bé dies, quan Beatriz va ser condemnada a 4 anys de presó per abusos sexuals. Concretament es feia passar per un jove italià amb leucèmia i organitzava cites a cegues amb altres xiques. Una vegada allí els envenava els ulls i abusava d'elles. D'ahí, aquesta condena. Doncs bé,
Esta jove, que ara és un xic i es diu Joan, ha estat condemnada ara en este juí per suplantar a l'exnòvio d'una altra amiga, Júlia, que és l'altra condemnada. Concretament, 1 any i 9 mesos de presó. Estos que feien a través d'aplicacions suplantaven la identitat del nòvio d'una d'elles i s'autoenviaven missatges com estos que ara veuran. Missatges molt durs. En estos podem llegir paraules, frases com estes. Et queden segons de vida. Tic-tac, se t'acaba el temps. Quan menys t'ho esperes, estaré ací per a matar-te. O, per exemple, l'únic que vull és arrencar-te el cap. Missatges intimidatoris, com diem, amb els que van presentar fins a 18, Simó, denúncies falses. I la persona que rebia estos, la majoria també volia, en el cas de que els informes tècnics foren favorables, no? Sí, exactament, com bé dius, Ximo, aquesta associació de propietaris afectats per l'incendi ha fet públic aquesta imatge i aquest text al seu Instagram dient aquesta notícia que tot el món volia sentir, que el seu edifici podrà ser rehabilitat. Segons ens han dit, ja s'ha fet tot l'informe pericial i estaven a l'espera de valorar l'estructura. Ja s'ha valorat, tenien dubtes sobre el formigó, si havia resistit, i diuen que sí, que l'estructura està perfectament i que, per tant, aquest edifici, que era el somni, el desig després de tota aquesta tragèdia dels propietaris, poguera ser rehabilitat. Encara que hi ha propietaris d'alguns edificis que el camí optar per la rehabilitació, perquè, conforme ens estava comentant, hi ha informes favorables a que l'estructura aguantarà. Per tant, ja els treballs de rehabilitació també els anirem seguint. I venim seguint també un incendi a Castelló, des que ha començat el programa. Estem seguint algunes últimes hores. En este cas de l'incendi de Castelló, com evoluciona? Hi ha alguna novetat, Ampa? Ha sigut aproximadament a les 5:45 quan s'ha donat per estabilitzat aquest incendi. Recordem que s'iniciava a vora les 3:30 de la vesprada en un descampat de Castelló, on hi havia un assentament il·legal de persones i que, de fet, han hagut de desallotjar a diverses famílies. En aquests moments estabilitzats hi han intervingut 6 dotacions de bombers de Castelló i també s'ha mobilitzat un helicòpter amb una unitat helitransportada. I també tenim, Ximo, novetats que ja apareixen en premsa sobre aquest crim de violència masclista. Es parla de que ha sigut en un xalet i que en aquest cas l'home ha matat a la dona i la dona era el fill d'ella. En aquest cas no era el fill de l'home que ha comès presumptament l'assassinat. És l'última hora d'aquest assassinat, presumptament, òbviament, un assassinat masclista. Gràcies, Ampa, moltes gràcies, Ignacio, una vegada més per acompanyar-nos. Pilar, com sempre, gràcies, és un plaer. I ara Mabel ens aproparà una